Bona tarda, benvinguts a DCB Informatius. Avui, dia 24 de gener, és el Dia Internacional de la L Geminada. Aquest dígraf és un dels símbols més característics de la llengua catalana. I per aquest motiu, els alumnes de segon científic B de l'Escola Andorrana de Batxillerat han decidit sumar-se a aquesta iniciativa. Efectivament, Sílvia. Per altra banda, també és important destacar que durant aquest any 2018 es commemoren els 150 anys del naixement de Pompeu Fabra i també el centenari de la publicació de la Gramàtica Normativa Catalana. Si celebrem el Dia de la Dona, el Dia del Treballador i el Dia del Número Pi, per què no hauríem de celebrar el Dia del Punt Volat? Avui, 24 de gener, és el dia d'aquest símbol tan característic de la nostra llengua. I com que els alumnes de segon científic B de l'Escola Andorrana de Batxillerat els agrada fer gresca i muntar sarau, han volgut adherir-se en aquesta iniciativa. El punt volat va néixer per motius etimològics i de pronúncia. Prové d'un so originari del llatí, però actualment aquest so s'ha perdut, i la L geminada es pronuncia com una sola L. El punt volat de l'L geminada, què vol dir això? Vol dir que no podem escriure ni una ratlleta a baix, ni un punt a baix, d'acord? Tot això són usos incorrectes del punt volat. I quan posem la L geminada? Doncs quan les paraules comencen sobretot per al, col, il i mil. I és que tothom coneix la L geminada, però molta gent l'escriu malament, amb un punt a baix, un guionet o un punt gruixut. Per tant, és important reivindicar el punt volat. Però, quan l'hem d'utilitzar? El punt volat, també anomenat punt alçat, s'utilitza com a signe diacrític en català entremig de dues L's quan aquestes són geminades. Normalment s'escriu a la meitat de l'alçada entre les dues L's i no s'escriu com un punt a final de frase, que hi ha gent que això ho fa. I a més, aquest és substituït per un guionet quan s'ha de separar a final de ratlla. I quina història hi ha darrere? Bé, doncs el punt volat està inspirat en el World Nerd Day anglosaxó i, a més, també hem pres la inspiració de la mania que tenen els americans de fer un dia mundial per qualsevol cosa i nosaltres també ho hem volgut fer, així que aquí ho estem celebrant. Clar que sí. La festa del punt volat se celebra avui dia 24 de gener, perquè es considera que és la data de l'aniversari de la L geminada, ja que va ser el dia 24 de gener de 1913 quan es van aprovar les normes ortogràfiques del català modern i es va establir l'ús del punt volat en català per escriure la L geminada. Així doncs, els alumnes de segon científic B han celebrat la diada del punt volat en diverses activitats al llarg de la jornada. A més, convé recordar que justament aquest mes acabem d'estrenar l'any Fabra, en què celebra el 150è aniversari del naixement del gramàtic i el centenari de la publicació Gramàtica Catalana Normativa. Per tant, l'assignatura de llengua catalana està en constant celebració. Ara bé, com a curiositat, cal tenir en compte que a Fabra no li agradava gens aquest dígraf. Fem volar el punt!